L'any 2006 vam decidir que construiríem la casa dels Juclis. Una llar pels nens i nenes amb càncer i les seves famílies. On només preocupar-se d'una cosa. Posar-se bons. I ara toca mantenir-la. Vine el dissabte 13 de desembre al Zoo de Barcelona i posa't la gorra. Organitza FANOC, Associació de Nens amb Càncer.